Digue'l la tenor Macenda del Bages. Hola, antic Serrallonga, que se m'ha trencat una roda. De seguida vindrà algú i li canviarem. Molt amable. A Catalunya, de tota la vida, Rigal Auto. L'assegurança que t'ofereix, el millor servei, el millor preu. Truca al 902 30 30 30. Si estàs a Rigal Auto, estàs al millor equip.